que no és un bon pressupost per a la ciutat. És un pressupost que no serà gens bo per a la ciutat, que retalla en molts aspectes les partides pressupostàries i per tant no és un pressupost que nosaltres recolzem. Això sí, creiem que l'escenari de mantenir-nos amb un pressupost prorrogat és un escenari menys desitjable encara que aprovar un mal pressupost. Per tant, sense votar-hi a favor, el nostre grup ens hem abstingut i aquest pressupost ha tirat endavant i ha estat aprovat. El problema és la gestió d'aquest pressupost. L'haver esperat tant de temps, no haver-se portat el mes d'octubre com pertocava, clar, ens trobem ja que portem un mes i mig de pressupost que no s'ha estat executant, que hi haurà un mes més d'exposició pública, al·legacions i fins a la resolució d'aquest pressupost amb un ple que haurà de venir el mes de març, i a finals de març comencem ja en període electoral. Per tant, poca cosa es podrà fer i eleccions, es formarà el nou govern del mandat, de seguida hi ha vacances i fins ben entrat el mes de setembre el pressupost no serà un pressupost que s'estigui gestionant de la forma que s'ha de gestionar. Són uns pressupostos que no són els que haguéssim volgut aprovar, però també vivim una situació que no és la que voldríem, amb una influència molt important de la crisi energètica, que això evidentment és inevitable. Vull dir, hi ha una situació dramàtica de cost de consums que fa que els diners públics s'hagin de redirigir. El que sí que hem fet, com bé deies, ha sigut mantenir i salvar la partida social, que al final és el que realment és intocable, no? I així ho hem fet, i el sacrifici que s'ha fet per poder mantenir aquests imports ha sigut un sacrifici general. Tota la casa s'ha vist perjudicada per aquestes decisions, però el que no volíem fer era no tenir pressupost i castigar segons quins espais per culpa de no poder programar, no? I per tant, malgrat que ha costat moltíssim, hem fet un exercici de reorganització. Una realitat que té la nostra ciutat és que tenim un problema d'ingressos, i és que avui em sembla que algú de l'oposició ho deia, i nosaltres comptem amb una quantitat d'impostos baixa, i per tant això suposa que després has de buscar les fórmules per poder arribar. Jo crec que la pròpia elaboració del pressupost ha estat molt complexa en si mateixa, perquè al juliol, que és quan comencem a elaborar-los, teníem un context, a l'octubre teníem un altre, i al desembre, amb el tancament de l'IPC ja era un altre. Jo crec que el que hem fet és un exercici de realitat, de responsabilitat i de valentia. Seguim posant l'accent a les polítiques que com a govern hem volgut destacar sempre, que són les de l'atenció social, les de l'acció social, on el pressupost puja un 8,1%, i això també cal destacar, l'atenció a les persones més vulnerables, a les famílies que més malament ho estan passant en un context de crisi que estem immerses, no oblidem, i després també tot el que té a veure amb l'acció climàtica i amb la defensa del medi ambient, on també les inversions no perillen, on també hem fet un pla de reducció d'emissions i de reducció de la factura de la llum, com estan fent moltes famílies. Nosaltres també ho hem de fer. És el que hem votat en contra, perquè hi ha algunes retallades brutals. Brutals vol dir, com és que tenim 50 milions i ho hem augmentat amb el pressupost i hi ha retallades? Perquè hem posat en el pressupost quasi 5 milions d'inversió. Per què? Perquè no s'han fet. La Diputació aporta més diners, la Generalitat aporta més diners per fer accions. Què ens trobem? Ens trobem que les aportacions a l'àrea metropolitana es gasten 1.400.000 euros, que en vez d'anar a inversió de la ciutat aniran a tema estructural. És un error. Què ens passa més? Que tot el que és a dret a la ciutadania hi ha una retallada brutal. Han tret 20.000 euros a producte fresc, han tret també per al tema de la cultura. Han fet una retallada brutal. D'aquí és el vot en contra. I com això podríem parlar també de la plantilla que hem votat en contra, perquè realment no compleix i no ordena les necessitats d'aquesta ciutat. Això vol dir que dintre de 15 diumenges que tenim eleccions municipals, aquest pressupost es tindrà que redefinir i reordenar.